La primera vegada que se la va mirar despullada del tot, després de l'episodi oblidable a casa d'una amiga d'ella, va pensar que era una noia que tenia tots els ossos. Fins llavors, sempre l'havia abraçat vestida, perquè s'havien conegut 2 mesos enrere, al desembre, i feia molt de fred, i al matí, que és quan solien veure's, l'aire estava impregnat d'una humitat que trigava a eixugar-se. Un dia van quedar per prendre un cafè, i a l'hora del comiat, en lloc de fer-se 2 petons, una mena d'instint els va empènyer a abraçar-se. Van restar agafats l'un a l'altre durant uns quants segons, i al Marc li va semblar que d'aquesta abraçada se'n seguia una experiència molt fonda, una mena de sentiment que presagiava l'esclat de la joia o l'esglai del dolor. En qualsevol cas, devia ser l'avís inequívoc de l'amor.